Projectes Natura continua desenvolupant-se en temps de pandèmia i per a fer accessible tota la informació a qui vulgui consultar-la, l'hem depositat en la pàgina web de la Delegació per a la Incorporació a la Universitat de València en l'apartat Concurs Projectes Natura. Hem aconseguit crear un repositori per àrees amb tots els projectes realitzats fins a 2020, al que anirem incorporant els nous projectes. En l'àrea de projectes en l'entorn natural podreu trobar itineraris didàctics per aprendre sobre plantes, fòssils, volcans o aus i com construir menjadors d'ocells o maquetes molt interessants. En l'àrea de la biologia celular i genètica teniu un gran recull d'activitats variades com manualitats, tallers, jocs, escape rooms i maquetes per aprendre sobre els diferents tipus cel·lulars i els principals conceptes de genètica. En l'àrea de Biologia Molecular i Biotecnologia trobareu eines per a comprendre els mecanismes darrere de la proliferació celular i patologies com el càncer, del funcionament dels sentits, de tècniques com la PCR o el CRISPR, de productes biotecnològics essencials com les vacunes o els antibiòtics, o de la nutrició i el metabolisme. Vos convidem a visitar la web i conèixer en profunditat tots els projectes.